A Menorca, l'autoritat portuària sancionarà la constructora dels nous molls del Port de Mahó per fer net una formigonera abocant els residus a la mà. En aquestes imatges, enregistrades per un veïnat, es veu com els operaris buiden les restes del ciment armat directament a la mà. Si bé és cert que és amb aquest mateix material que s'estan construint els nous molls, tot just uns metres més enfora. L'elecció del formigó per aquest tipus d'obres ha provocat les queixes del grup ecologista GOP. Denuncia la destrucció dels valors mediambientals del penyal submarí.